Aquest passat dissabte 16 de novembre va tenir lloc al Consell Comarcal de la Garrotxa la presentació de la novena edició del projecte Rossinyol. En aquest acte es dona la benvinguda als joves participants d'aquest projecte, que té per objectiu afavorir la integració social, cultural i lingüística i el desenvolupament personal i formatiu d'alumnes d'origen estranger. El projecte ja compta amb més d'un centenar d'estudiants universitaris que exerceixen de mentors, dels quals 10 formen part de la Garrotxa. El projecte Rossinyol és un projecte de mentoria que està fet a partir dels mentors, que són estudiants universitaris, que es troben una tarda a la setmana, o un matí, durant 3 hores, amb nois i noies de primària i secundària d'origen estranger. L'objectiu és que amb aquesta trobada la parella abans de res s'ho passi bé i s'afavoreixi i s'ajudi el que és la inclusió social, cultural i lingüística d'aquests nens i nenes, nois i noies, que fa poc han arribat. Aquest projecte no és originari de Catalunya, tot i que l'Universitat de Girona és qui li ha donat cos, sinó que és originari de Malmö, una ciutat al sud de Suècia, que ja fa una cosa de 15-18 anys que el va posar en marxa. A la ciutat d'Olot és el 9è any que es porta a terme, és la 9a edició, i val a dir que va ser la ciutat que va començar amb una prova experimental, i a la mesura que s'ha anat consolidant, i a més ha anat bé, o molt bé, gràcies al treball sobretot dels tècnics, tant del Consorci com de l'Ajuntament, com del propi Consell Social, hem pogut anar incrementant el nombre de parelles. Tant és així que el primer any vam començar amb 4 parelles i en el moment actual estem parlant de 10 parelles, per tant, de 20 persones que involucren 4 instituts d'aquí a la comarca. Bé, doncs, som mentorada i mentora del projecte Rossinyol i jo particularment em vaig apuntar perquè tenia moltes ganes de conèixer una nova experiència i poder ajudar a un nen immigrat i poder fer activitats junts, aprendre de la seva cultura i ell de la meva, ho trobo una experiència molt enriquidora i espero que tot vagi molt bé. Bueno, jo m'he apuntat perquè volia conèixer a més amics i, bueno, què més esperes? Poder parlar amb tota la gent. Bé, doncs jo m'he apuntat a aquest projecte perquè el trobo molt interessant. Crec que, per exemple, ens podrem conèixer, podrem viure noves experiències, noves relacions. A mi m'agrada molt conèixer gent i crec que aquest projecte és una manera de fer-ho, no? I a més que ens podem ajudar mútuament i aprendre coses de l'un a l'altre. Perquè la professora m'ha dit que em puc ajudar molt amb aquest projecte, per això he apuntat i espero que sí i crec que podem fer-ho. Ja està. D'anglès me va dir que si me volia apuntar i pues, a mi em sembla bé conèixer a gent aquí d'aquí. Jo em vaig apuntar al projecte perquè vaig pensar com que estudio psicologia em podria servir en un futur i a més està bé doncs, estar amb altra gent i a part que ella conegui la nostra cultura pues, suposo que ella també em pot ensenyar altres coses. M'he apuntat al projecte perquè em fa molta gràcia. Alguna companya de curs m'ha comentat que és molt agradable i volia provar-lo. I tu, Anxal? Bueno, per què t'has apuntat al projecte? A mi m'agradava molt, a més una amiga meva que havia fet aquest projecte m'havia dit moltes coses i em feia molta il·lusió. I bueno, també m'agradaria apuntar, com que m'he apuntat, repartir coses amb ella, per exemple, no sé, dir coses sobre el meu país, cultures, festes i tot això, explicar, i també d'ella, saber totes coses i tot això.